invitació reiterada també a participar en la jornada per la llengua, és el tercer any, de fet, i crec que hem anat fent cosetes interessants. Avui en dia la reflexió sociolingüística sobre l'estat de la llengua i la manera de millorar-la és una necessitat. És una necessitat i, en conseqüència, jo crec que hem estat una molt bona pensada, situant en l'agenda sociocultural l'abordatge d'un tema important. I bé, enguany vaig parlar amb Josep Messeguer que volem fer, volem treballar amb els joves i la llengua, efectivament. Jo havia estat treballant, perquè és un tema que em preocupa, m'ocupa professionalment i preocupa vitalment. M'ocupa en tant que sociolingüista, però em preocupa en tant que membre d'una comunitat lingüística que veu que la seva llengua està en una situació que en uns llocs en diuen d'emergència, en uns altres en diuen de gran complexitat, etc. Però veiem que hi ha moltes coses que grinyolen. Estem en una situació en què, en un context general de llengües minoritzades, ens adonem que la globalització ha anat fent estralls a partir de tota una sèrie de vèrtexs i toca pedalar molt a les llengües minoritzades. Fins i tot en la nostra comunitat lingüística, hi ha territoris que tenen, diguem-ne, un estadi de, diguem-ho així, anormalitat, perquè tots els territoris la llengua té problemes, però hi ha estadis diferents d'anormalitat, i això ho hem de tindre també en compte, i de vegades el que fan a un lloc és bo saber-ho per mirar de replicar-ho, encara que després les condicions no són les mateixes i potser les receptes s'han de modificar, tot plegat. Però partim una mica d'això, partim d'una comunitat lingüística amb situacions diferents. M'ocuparé del valencià, m'ocuparé d'una part de la comunitat lingüística i dins de la part de la comunitat lingüística m'ocuparé de la generació Z. Anant al títol, en definitiva, quin comportament comunicatiu tenen, relació amb el valencià. Sentiu bé, per això? Sí. I clar, jo també vull plantejar-vos una visió d'esperança, perquè soc del parer que avui en dia el determinisme fatalista que s'està instal·lant en el gros de la nostra societat és probablement el primer repte que hem de ser capaços de superar. Això per mi és clar. Nosaltres estem en una situació de partida oberta on hem d'assumir les dificultats que tenim, però hem de mirar de subvertir-les, de capgirar-les. I això implica esperança, és obrir un horitzó d'esperança en un marc, com veureu, de dades que no ens ajuden gens. Dades que les hem anat desglossant, fins i tot en les dues xerrades anteriors, una càlix, on vaig presentar les dades generals d'una anàlisi potent que després s'ha publicat sobre l'estat de la llengua a partir de l'enquesta darrera que tenim, de l'any 2021. I el segon any vam treballar el sistema educatiu. El sistema educatiu, la llengua al món educatiu, que és un espai clar, vam concloure amb allò que Fishman, el pare de la sociologia del llenguatge, ens deia amb l'escola no n'hi ha prou, ens deia. Però deien, sí, amb l'escola no n'hi ha prou, és evident. Necessitem un entorn molt més acollidor per a la llengua també fora. Però sense l'escola no hi ha res. Sense l'escola no hi ha res. Us recordo una mica aquestes coses que vam estar tractant. I avui posarem la lupa, dins de tot plegat, posarem la lupa, jo n'he dit la generació Z, ara m'hi referiré, però això, diguem-ne, tècnicament és una anàlisi, posar la lupa en una cohort d'edat de l'enquesta en qüestió, que és la gent de 15 a 29 anys, aquesta franja d'edat. Ara m'hi referiré. Neus? Pots passar? Ja està. Jo m'estava mirant aquí. Sí, perdona. Per tant, el sumari que desenvoluparé, la generació Z, mirarem una mica el subjecte d'anàlisi, que és, fins i tot m'ha servit també una mica també per posar-me al dia, perquè jo no soc un centennial, jo soc un boomer, i això és important, no? És important de saber on ens movem.
capacitat actual de l'atracció del valencià a través de dues notes de variables, i després us parlaré, us posaré la lupa en el comportament comunicatiu de la generació Z i veurem una mica què està passant. Tant això pot ser una mica alliçonador, voldria pensar que seria alliçonador, i ens permetrà també tots plegats de mirar de buscar sortides a la qüestió. Bé, la generació Z, com us dies, són els que anomenem centennials o zoomers, boomers o zoomers, i és la generació que té una característica que a nosaltres comunicativament ens interessa especialment, és que ha crescut amb internet. Ha crescut amb internet, smartphones, les xarxes socials, això ja ho tenen plenament integrat en la vida quotidiana, tot i que hi ha molta diversitat, això tingueu present, hi ha molta diversitat interna en aquesta generació. Però jo em destacaria les característiques que teniu. Són nadius digitals, per tant és la primera generació que pràcticament no recorda un món sense internet rapidíssima, sense xarxes socials, sense missatgeria instantània, sense dispositius mòbils. I això fa que consumisquen informació molt ràpidament, canvien sovint de continguts i tinguen una familiaritat molt gran amb les eines que caracteritzen aquestes tecnologies i també la intel·ligència artificial, que la tenim aquí ja en ple funcionament. Tant això de les plataformes TikTok, Instagram, Discord, això ha marcat la seva manera de comunicar-se. Segona cosa, valoren l'autenticitat, important. Això després potser tindrà conseqüències. Valoren l'autenticitat, acostumen a desconfiar del màrqueting diguem-ne massa corporatiu, solen connectar millor amb creadors de continguts espontanis, marques transparents i discursos directes. Sempre alerta, però estic dient que hi ha una diversitat interna molt gran, però estic fent un estàndard molt enfocat a la comunicació. Tenen una sensibilitat social i identitària, en general és una generació més oberta a la diversitat cultural, a la diversitat sexual, a la diversitat de gènere, més sensibilització cap a la salut mental, són molt conscients del canvi climàtic i les desigualtats socials. Perfilant una mica aquesta generació. Tenen una relació diferent a la feina de la que podem tindre nosaltres, valoren molt l'equilibri entre la vida i la feina, equilibri entre vida i feina, prefereixen la flexibilitat, tendeixen a prioritzar el benestar emocional. Per tant, no veuen sempre el treball com un centre d'activitat de la vida. També tenen més interès pel treball remot, per l'economia freelance, pels projectes personals, per fonts d'ingressos diversificades, és justament tot el contrari d'allò que sóc un funcionari, posem per cas. És un consum ràpid i visual el que fan, en formats curts funcionen molt bé, vídeos breus, els memes, el contingut visual, la informació resumida. Això no significa necessàriament que sigui una comunicació de menys profunditat, sinó que tenen una preferència, per continguts més immediats, interactius i fàcils d'explorar. Tenen jo diria, una exposició a molta informació que els situa en un espai de sobreinformació que de vegades els desorienta molt. Per tant, han crescut al voltant d'estímuls constants, notificacions, xarxes socials, algoritmes, flux continu de contingut, i això pot afavorir coses, pot afavorir aquesta capacitat multitasca, una major adaptabilitat, però també contràriament la fatiga digital, l'ansietat, la sensació de pressió social o dificultats de concentració. Bé, i són també més pragmàtics econòmicament, han viscut ja moltes crisis econòmiques, precarietats laborals, l'habitatge, el problema de l'habitatge, la inestabilitat global. Bé, tot això fa que tinguin una visió més pragmàtica del futur, més que, diguem-ne, que els millennials, que seria la generació anterior a la seva edat. Penseu que els millennials ja van viure la transició al món digital, per tant és una generació que encara té memòria del Facebook, posem per cas, és allà on jo visc instal·lat.
Això no però els millennials encara van començar-ho. És un procés, no? És un procés. Bé, vull dir que en el que he dit que estic parlant de tendències i de dibuixar un estàndard que pot estar és molt variable quan poseu variables aquí com el país, la cultura, la classe social, l'entorn familiar, l'accés a la tecnologia. Tot això influeix moltíssim en l'etiquetatge d'aquest dibuix que us he fet de la generació. Quina relació tenen les llengües? Això ens interessa especialment. Aquí aquesta gent ha crescut, com he dit, en un entorn globalitzat, digitalitzat. A mi m'agrada parlar d'ecologia, viuen en unes ecologies digitals. I això té conseqüències comunicatives. Més exposició constant a l'anglès i al castellà, és probablement la característica més visible. Molts joves consumeixen diàriament continguts en anglès sense considerar-ho estudiar anglès. Ho fan a través de vídeos, videojocs, streaming, memes, música, xarxes socials, tutorials, intel·ligència artificial, fòrums. Per això és una generació que té molta familiaritat amb les expressions angleses, barregen codis, sobretot en els entorns urbans, hi ha més multilingüisme, allò del transllenguatge que diem, això ho tenim aquí, adapten el seu vocabulari a un vocabulari global impulsat per l'anglès. Ho veig en la meva filla de 20 anys, això del random, bro, i fake, i things, etc. Tot això ho han incorporat amb una naturalitat extraordinària, fins al punt que fins i tot jo he començat el dialecte en qüestió que ha de decodificar. Viuen en un multilingüisme més flexible i són generacions que acostumen a veure la llengua d'una manera menys rígida, ja hem dit que canvien de llengua de conversa, adapten registres segons la plataforma en què es comuniquen i creen formes híbrides molt ràpidament. I això és, com us he dit, és especialment visible en contextos com el nostre. Penseu que en un context com el nostre no es poden parlar de bilingüisme, estem parlant d'un multilingüisme extrem. A Catalunya hi ha catalogades 300 llengües, 300 grups lingüístics. Esclar que després hi ha dues llengües, una que és el castellà i l'altra que és l'anglès, diguem-ne, que arriba per la globalització especialment, que són les que condicionen la dinàmica més clara. Bé, i sobretot és que s'ha naturalitzat en aquest llenguatge més interferit. I no ho veuen com a parlar malament, des d'aquella posició purista que de vegades nosaltres imposem a través d'unes ulleres, d'una mirada sobre la llengua diferent. Hem de començar a mirar també amb les ulleres d'aquesta gent, perquè serà important. El llenguatge digital pesa molt, ja ho he dit, breu, visual, emocional, contextual, els emojis, els gifs, els memes, les abreviacions, els àudios curts, les referències virals, formen part del significat. A vegades el to, jo diria que importa més que la gramàtica estricta. Però alerta, ells veuen molt clara la diferència entre la formalitat i la informalitat. Ells, vol dir, alguns d'ells. Sempre, diguem-ne, que té una mica més de formació. Per tant, poden escriure de manera molt informal a determinades xarxes, però poden canviar completament de registre en contextos acadèmics i professionals. Per tant, tenen aquesta dualitat comunicativa, és molt interessant. Per tant, no és que no sàpiguen escriure bé, sinó que adapten la comunicació als contextos específics. Recuperació i reivindicació identitària, és important per a nosaltres això, segons quins contextos, segons quines comunitats lingüístiques. És el pèndol de la globalització, és l'esborrament, en definitiva, de les identitats a favor de grans macroidentitats, però alhora l'altra part del pèndol, i sobretot des del món jove, hi ha el món jove en llengües minoritzades
hi ha reivindicacions clares d'identitats culturals. I avui en tindrem un exemple, diguem-ne, els que m'acompanyaran a mi, o jo els acompanyaré amb ells, a la taula redona. Jo ara que diem els noms, jo em proposaré que em digueu el boomer de Rossell. Però bé, veurem, hi ha gent que certament està fent coses i amb un caràcter identitari s'interessant en Artiscloc, a Twitch, a YouTube, etc. Allí normalitzen la llengua en espais digitals globals. I això fa 15-20 anys no era tan freqüent, era molt poc freqüent tot això. Poder arribar a uns espais com els que alguns creadors arriben avui en dia. Aprenen les llengües de manera menys escolar, això és evident, no? Aprenen expressions, lèxic, etc., jugant online, mirant streamers, consumint sèries, parlant amb comunitats internacionals. Això és bo, és molt bo, diria jo. De vegades tenen molt bona comprensió auditiva, un gran vocabulari informal, però tenen més inseguretats, en gramàtica formal i escriptura acadèmica. És un tema que hem de ser capaços de poder-lo compatibilitzar. Els algoritmes influeixen en la llengua, les plataformes digitals tendeixen a potenciar un cert les llengües dominants, els continguts simplificats, expressions virals, els formats ràpids, i això pot afavorir l'expansió del castellà, l'expansió de l'anglès i reduir justament la visibilitat de les llengües menudes, llengües minoritzades, si no hi ha creadors actius. Per tant, és important que siguem capaços d'impulsar gent que pugui ocupar la xarxa com mereix també la nostra llengua. Bé, en resum, la generació que tendeix a viure les llengües de manera més fluida, de manera més híbrida, més global i molt vinculada a aquesta societat xarxa d'internet, però també la societat plataforma, la digitalització. Molt bé. Això seria una mica la presentació que jo us volia fer del subjecte que analitzem avui, la generació. Ja sabem una mica aquesta gent com funciona. Ara intentarem entrar a l'apartat de... Has de passar al coneixement social de València, que és més endavant. Jo m'he deixat de dir una cosa, que el valencià, diguem, en tot plegat, hi ha una cosa que és clau, que és el valencià, un punt clau és que necessita ser útil socialment. Si el valencià no, en la seva matriu valorativa, si no la millorem i li creem utilitat social, tot això no quadrarà. No hi haurà adhesió de joves per fer tot això. Per tant, el futur serà menys pur, però no necessàriament menys viu. Probablement ens haurem d'adaptar a nous futurs. Endavant, Neus. Jo crec que baixaré atraure, d'atracció lingüística. Aquí reproduïsc una síntesi brevíssima de les conclusions que l'any passat ja vaig esbossar rapidíssimament, només per saber on som globalment en el cas valencià. Mireu, hi ha una mesura que ha entrat molta més bé, no? Ara ho veurem. Però no només és el factor demogràfic, també la matriu valorativa, el prestigi, és molt important. Clau, això que dèiem abans, és clau que el valencià millori la seva matriu valorativa. I això és un món per parlar. Molt bé. Les dades que tenim a l'enquesta són contradictòries. L'enquesta del 2021, avui en dia tot s'ha accelerat extraordinàriament. Però a millor no han anat. Per tant, d'això me n'ocuparé avui. Tenim un increment de la identificació lingüística si considerem un fenomen que és els bilingües identitaris. Els bilingües identitaris. Ara ho veurem aquí, que és el focus de la meva anàlisi en els jóvens. Perquè és l'espai on els jóvens han fet canvis actitudinals més importants. Un pot sentir-se identificat amb una llengua en exclusió, amb el valencià, o amb el castellà, o amb d'altres llengües de les migracions, però pot ser que s'acaben identificant amb dues llengües,
és el bilingüisme identitari. I el gruix important que hem vist a les enquestes és l'increment dels que s'identifiquen amb el valencià i el castellà alhora. I clar, això ara ho veurem, ens ha obert un horitzó d'esperança. Ara ho veurem, perquè des del moment en què jo vaig anunciar la primera anàlisi i tot això, he començat a treballar a fons sobre què passa en això. I veurem una mica el que... I avui us ho explicaré. Per tant, i després la transmissió, que us dia que tenim uns indicadors de represa, de la interrupció, de gent que ja no parla valencià als fills, i ens apareix un fenomen nou, i és que resulta que hi ha fills que no parlen valencià amb els pares. Poca broma. Ens trobem aquí en una situació que ens posa, diguem-ne, ens encén tots els llums d'alarma. Ens posa, a mi, els pocs cabells que em queden, me'ls eriça, no? Davant meu. En l'àmbit competencial, del domini de la llengua, estem molt lluny de la bilingüització efectiva de la població. Només un terç del col·lectiu de llengua inicial castellana, només un terç declara saber parlar el valencià. Alerta, i veureu ara les magnituds. Només un terç dels que són de llengua inicial castellana declaren saber parlar el valencià. Després veurem que els usos encara és pitjor, són usos monolingües pràcticament. Per tant, vivim en una crisi, immersos en una crisi d'ús molt important. El valencià, quan surt de casa, es perd de presència. El refugi del valencià és la domesticitat. Allí on encara tenim uns percentatges consolidats és a la llar, perquè quan sortim de casa perdem bous i esquelles, en uns contextos més que en uns altres, no? I a més, ja sabeu que això s'acaba agreujant amb aquella norma que diem sempre, de subordinació lingüística, tècnicament la norma de convergència lingüística, el primer que parla en castellà, tots en castellà. El desconegut en castellà. Si el desconegut porta, com la meva filla, uns ullets així, perquè és una adopció internacional xineta, tothom en castellà. I aquella xiqueta és més catalana que la moreneta. Clar, que està aquí des de fa un any. Està a Cambrils, que és on nosaltres vivim. Tots aquests moviments, diguem-ne, comunicatius no són favorables a la llengua. Vivim en una crisi d'usos important. Clar, una dada fonamental és que la població que té el castellà com a llengua d'identificació, que és un 53%, mostra un ús pràcticament monolingüe. Si abans diem que del 60% que tenen el castellà com a llengua que han après a casa, llengua inicial, del 60%, només un terç del 60% declara saber parlar la llengua, aquells que la saben parlar del terç pràcticament no la utilitzen. Pràcticament no la utilitzen. El col·lectiu que... Diguem, el col·lectiu castellano parlant té un problema de categoria. O hauria de tindre un problema de categoria, perquè resulta que el problema ens el venen a nosaltres, que som competents en les dues llengües. Poca broma. A veure on està el problema. El problema qui el té? Per tant, s'ha de començar a resoldre a través d'això, no? A través de quines són les mancances per veure com les podem resoldre. Davant. Anem-nos. Xusma de luxe. Podem continuar, gràcies. Llengua inicial i llengua d'identificació. Com us deia, llengua inicial, la llengua d'herència, la que ens han ensenyat. Llengua les llengües, que ens han traslladat a la llar. Llengua d'identificació és més enllà de la llengua que t'han ensenyat a la llar, que tens d'herència, tu has pogut canviar de grup lingüístic en la teua vida. En la teua vida es produeixen mudes lingüístiques. I aquí trobo que els poblets atírics segur que hi ha, com a passa a Rossell, tota una sèrie de gent que ha vingut, que els fills dels quals, que potser eren romanesos, havien tingut llengua inicial romanès, però s'han acabat naturalitzant en un àmbit rural concret. La llengua d'identificació és el valencià. Ja. I és l'as. Quan diu, quina és la teva llengua? Diu, el valencià. Això passa, però també passa a l'inrevés. Que gent que té de llengua d'herència el valencià acaba pel que siga abandonant-lo
i la llengua d'identificació acaba sent el castellà. Quan el primer context que us acabo de definir és positiu, hi ha més llengua inicial que llengua d'identificació, és a dir, hi ha més llengua d'identificació que llengua inicial, les coses van en una bona direcció. Si passa a l'inrevés, que la identificació va a la baixa, les coses van malament. Molt bé, ara ens farem endavant. Només una cosa en relació a perquè us adonem la barreja en què vivim actualment, comunicativament. Mira, aquí és un formatge on hi veieu dos grans grups, és la variable lloc de naixement, perquè us n'adoneu, lloc de naixement. Hi ha els grocs, taronja, grocs, que és un 35,8%, de gent que ha nascut fora. Diu TLC, Territoris de Llengua Catalana, perquè són essencialment valencianoparlants, és l'enquesta valenciana, però aquí també es considera que si has nascut dins de la comunitat lingüística t'has d'afegir, diguem-ne, al valencià. Però aquí el 99% són valencianoparlants. Un 35,8% han nascut fora, amb progenitors de fora. Un 40% són els pata negra. Són els que han nascut aquí i tenen els dos progenitors d'aquí. Això no vol dir que tinguin el valencià com a llengua, però ho dic per arrelament. I encara teniu dos parts del formatge on hi ha individus nascuts aquí, però amb dos progenitors a fora, són fills de migracions, un 10,6%, i un 13% que un dels dos progenitors, tots han nascut a terra. Per tant, fixeu-vos en què ens estem movent, en quin tipus de població ens estem movent en termes d'autoctonia, arrelament, unes certes vinculacions a les llengües que poden arribar a parlar. Aquí ens trobem en un context, diguem-ne, monolingüe o ens trobem en un multilingüisme extrem, com estava dient, no? Aquí tenim allò que us deia, de la llengua inicial i la llengua d'identificació. Molt ràpid. Les dues primeres columnes. Les altres, un és País Valencià i l'altre és Catalunya. Les dues primeres columnes. Fixeu-vos, no us poseu les mans al cap, tranquils, no convoqueu un suïcidi col·lectiu. No, estem parlant d'un 25,3%. Blau, el blau, primera columna, blau. Som un col·lectiu, el valencià, parlant de llengua inicial, de llengua d'herència, d'un 25%, una quarta part de la població. Però si mireu la identificació, la segona columna, la llengua d'identificació, quina quantitat tenim? Un 17,4%. D'identificació exclusiva amb el valencià, del 25% i la llengua ha estat el 17%. Què passa a Catalunya? Això són dades del 2018. Ara s'han fet un 50-50. Un 31,7% de llengua inicial, però un 36,3% de llengua d'identificació. Puja la cosa. Fixeu-vos que en tots dos grups en la identificació lingüística valenciana, del valencià també, segona columna, el castellà també ha perdut identificació lingüística. També n'ha perdut, és aquell del 60 de la primera columna al 53,5 també n'ha perdut. I què és allò que ha crescut? El bilingüisme. La bilingüització identitària. El grup de 20 punts de la segona columna, taronja, ho veieu? Els que s'identifiquen amb el valencià i amb el castellà alhora. Una llengua inicial castellà. Per tant, dius, aquí hem entrat en un paradigma nou. I això també s'està donant a Catalunya. I les dades de la darrera enquesta, que jo les he treballades, no m'ha donat temps a canviar el gràfic per actualitzar-lo. Però també hem vist que la bilingüització identitària i l'anàlisi ja feta, i està a punt de publicar-se, també s'està donant a Catalunya i és un fenomen asturià. I avui tindrem una miqueta de spoiler de coses interessants, que encara no estan... Vaig començar a presentar les jornades de lingüística del COI, però encara això sereu els primers que veureu una mica tot això. Endavant. Aquí tenim l'emergència d'un grup, un 20%, allò que dèiem d'identificació dual, identitat múltiple, identitat bilingüe, que hem de saber aquesta gent com funcionen comunicativament, perquè poden ser una esperança important.
si el valencià té un bon funcionament, ja veurem què passa. Bé, pel que fa a les competències, l'expressió oral, per a mi és l'expressió fonamental, no? A l'hora de veure el paisatge lingüístic, la competència, la capacitat d'expressió oral, saber parlar la llengua. Mireu la primera columna, 15-29 anys, els que estudiarem avui. Aquí hi ha perfectament blau, bastant bé, el taronja que anar pujant a la columna. I els altres són un poc i gens, a dalt, més amunt. Clar, vosaltres agafeu perfectament bastant bé. Aquest 63,escaig%, la suma dels 33 als 30. Això és, diguem-ne, la gent domina la llengua, pot parlar bé sense problemes, no? Clar, de 15 a 29 anys. Escolteu, aquí hi ha un 37% de gent que ha passat bona part, la majoria del sistema educatiu. I és clar que el valencià parla o no el parla, no sap parlar un 16,6% que no sap parlar i ha passat pel sistema educatiu. I un 20% que diu que molt poquet que sap parlar. Competència. Tenim un problema seriós. Amb un sistema educatiu que és una de les claus que ens ha permès avançar. Tingueu present això. Ens ha permès avançar, no seré jo, però és un sistema educatiu que ha de millorar moltíssim per bilingüitzar, molt millor. Com a dada claríssima, es va acabar dominant simètricament les dues llengües. Això és estatutari. Això és estatutari, alerta. D'acord? Bé, per tant, davant, aquí tenim un problema en la competència. I això són els usos. Els usos, ja us deia abans, que vivim una crisi d'usos important i el valencià quan surt de casa perd terreny. Les diferències entre... Aquí teniu això, ús prioritari o indistintament. Blau, prioritari, l'altre indistintament. Fixeu-vos que les diferències amb el castellà, que no estan expressades aquí, i només hi ha ús prioritari i indistintament, les diferències són de 50 o 60 punts en relació amb el castellà. És el que no veieu. I allà on tenim un ús prioritari més important a la llar, en un 23,1%. Recordeu quina era la llengua inicial? Era el 25%. La llar quadra amb les dades de llengua inicial i amb fuites dins de les mateixes famílies de vegades. Si tu vas al metge, si tu vas a les grans superfícies, si vas a l'administració de l'Estat, la llengua perd terreny. I de vegades perquè nosaltres no la mostrem. Digues, sí. La nostra està tot el País Valencià. Zona valenciana parlant. Perdoneu, ho hauria d'haver. Gràcies. És només la zona valenciana parlant. Molt bé. Endavant. La interrupció de la transmissió lingüística internacional. Ràpid. Endavant. Mireu, aquí tenim el resum de tot. Costa, arriba al resum. Mantenen o abandonen. Què és el que passa al País Valencià? Tenim que mantenen el castellà un 51,9%. Són castellanoparlants de base i mantenen, transmeten el valencià als fills, en un 51,9%. Els valencianoparlants, un 18,2%, transmeten el valencià, són valencianoparlants. Però a mi el que m'interessa, i el 9,9%, el gris, són d'altres llengües que continuen transmetent. Molt bé, però el que passa són els altres. Adopten el valencià, gent que s'incorpora al flux valencià a la llar. Des de la llar transmeten el valencià un 3,8%. Diguem-ne, trobem casos baixos, però trobem casos en què el valencià s'incrementa també a la llar. Un 3,8%. Però el castellà, en canvi, que adopten el castellà, un 6,9%. És més gran el canvi cap al castellà. Els que adopten, els que canvien des del seu grup originari i canvien a un altre grup, és més els que adopten el castellà que el valencià i és el grup de 6,3% que adopten les dues llengües. Que adopten les dues llengües. Per tant, no són unes xifres dramàtiques d'interrupció de la transmissió lingüística, no ho són, perquè està més o menys equilibrat. Però ja veiem que la cosa comença a
a moure's en sentit negatiu. Endavant. La generació Z, els centennials de què parlàvem. Endavant. És la població amb millors dades pel que fa a l'arrelament familiar. Les edats que estem tractant ara són 15 a 29, són les que tenen millors dades pel que fa a l'arrelament familiar, és a dir, que tenen més pares nascuts aquí, més vinculades a l'autonomia. En canvi, és la generació que mostra pitjors resultats en relació amb la llengua inicial. Les pitjors dades que tenim vistes en el segment de l'edat són les del grup en qüestió. També és el grup que empra menys valencià a casa. És aquell grup que està desorientat comunicativament. Si no us he dit, això no és una broma. I jo pensava que era una broma quan m'ho van mostrar la primera vegada fa 4 o 5 anys. Això de que hi ha persones humanes menudes. Això és com una espècie de manera de dir hi ha xiquets o xiquetes que tenen a parlar als pares de família valenciana parlant. Això ho estem tenint, això és greu. Per tant, generacionalment no fan més ús del valencià a la xarxa que la resta de generacions. Del valencià no fan menys ús que la resta de generacions del valencià. En canvi sí que fan molt més ús del castellà a la xarxa. He de dir, fixeu que la diferència, per exemple, la redacció de missatges és abismal, un 70,2% ho fan en castellà i un 13,6% ho fan en valencià. Això globalment els de 15 a 29 anys. Endavant. Ara bé, si el que ens fixem és en els que tenen el valencià com a llengua inicial exclusiva, no bilingüe, els valencians. Aquesta gent és la població amb millors dades respecte als usos generacionals a la xarxa. És a dir, supera clarament l'ús exclusiu del castellà. 56,7 enfront d'un 17,7. És a dir, si ets valenciano parlant de llengua inicial, jo afegiria de llengua d'identificació, mostres un punt de lleialtat important cap a la llengua. I això és una bona notícia. El cas és que els altres la lleialtat encara superior a la seva llengua. Però aquí tenim un espai on veus que hi ha una sèrie de generacions que han vist el valencià, hi ha àmbits de formalitat i tal, i no tenen els prejudicis que tenen d'altres, etc. I tenen un comportament que és, ostres, comencem a treballar per aquí, a veure què passa, no? És la cohort que presenta més bones dades en la resposta en valencià al qüestionari d'enquesta. Això fa 4 dies no hauria estat possible. Un 21% a l'hora de preguntar-los en la llengua en què fan l'enquesta, un 21% sí que n'ha anat al castellà. Però un 80% ha fet enquesta en valencià. Com us dic, en un context d'aquestes característiques, aquest grup lingüístic ha tingut un comportament dins del que és la matriu valorativa del valencià, dins com van les coses. I també és el grup d'edat que mostra un desig que en el futur el valencià s'utilitzi més. És allò de les preguntes actitudinals que es fan, i és el grup que més aposta perquè s'utilitza més, un 75,5%, o que s'utilitza igual. Ja veu que hi ha un 75% que podria ser això, d'una banda de valencianoparlants d'aquestes edats que s'hi pot treballar, s'hi pot treballar bé. Uns altres que han fet una certa moderat, diguem, de la lleialtat i no es tenim tant, però és un espai de treball important encara. Però el que estic veient jo és que ens trobem en una comunitat molt polaritzada, on el veritable problema el tenim amb els altres. El veritable problema el tenim amb el grup castellanoparlant, sobretot, i d'entrada també amb el grup dels que tenen altres llengües que passen al castellà
i no el valencià com a llengua de processos. Mireu, aquí tenim un gràfic interessant, no? La llengua inicial i la llengua d'identificació per edats i l'identificació bilingüe. Les dues primeres columnes, només heu de mirar les dues primeres columnes, perquè és allò, abans us he donat les dades de tota la població, allò de 25% de llengua inicial, 17% de llengua d'identificació exclusiva, no? 20% d'identificació bilingüe. Això és el dels joves, i fixeu-vos-hi, m'hi apropo perquè no m'hi veig. El dels joves, no? Clar, llengua inicial, per això us he dit, és el grup que té menys llengua inicial, 20%. Problemes, 20%, valencià. Llengua d'identificació, cauen al 14,7%. I tenen un 22,2% d'identificació bilingüe. Això és el retrat, però d'una cohort, de la cohort de 15 anys de què estic parlant. La jove. I ja veieu que això s'aguditza. I d'alguna manera ens diu que la identificació, que el canvi d'identificació bilingüe s'està donant de manera especialment més intensa en els joves. En els joves, de manera més especialment intensa. Endavant. Mireu, aquí el que tenim és llengua inicial i llengua d'identificació segons la llengua inicial. Aquí veureu una mica el comportament, el canvi dels fluxos. Mireu, primera columna, diu, si tenim com a llengua d'identificació és a dir, si tenim com a llengua inicial el valencià, blau, primera columna, si és el valencià com a llengua d'identificació, un 66,2% són els que acaben, és llengua inicial, un 66,2% s'identifiquen amb el valencià. Però un quasi 30% ja se'n va cap a la identificació bilingüe. Se'n va cap a la identificació bilingüe, problemes. Si aneu a la tercera columna, que és el del castellà, us n'adonareu que ells estan en un 78% d'identificació exclusiva en el castellà, gris, tercera columna, i se'n van a la identificació bilingüe un 18,1%, el taronja. D'acord? El comportament o transvasament és molt més inferior, percentualment parlant. Però sí que és cert que el grup castellano parlant és molt més gran que el valenciano parlant. En xifres absolutes també hi ha un canvi important en el grup castellano parlant. I d'alguna manera hauríem de tindre en compte que i això és el que ens dona una certa esperança abans de les maneres que ara us donaré i acabaré, i és que han incorporat també el valencià a la seva matriu identitària, gent que ve del col·lectiu castellà. També, doncs bé, això és un guany. Què ens falta aquí? Correlacionar-ho amb els usos. Quins usos fan tota aquesta gent de la llengua? Perquè una cosa és que t'identifiques, no t'identifiques amb una en exclusiva o amb els dos, que vingues del grup valenciano parlant o vingues del grup castellano parlant. Però l'altra cosa és quins usos fas. I és aquí on veiem una mica que tenim un problema important de context, d'ecosistema, on el valencià té una presència massa escassa. I que condiciona, en definitiva, molt els usos col·lectius. Endavant, aneu. I aquí ho tenim, aquí tenim 4 grups. Mireu, aquí hi ha l'impacte de la lingüística identitària, dels que s'identifiquen amb les dues llengües, en l'ús predominant del valencià. Aquí hem agrupat, diguem-ne, 4 grups. Mireu, la primera són els que tenen el valencià com a llengua inicial i llengua d'identificació. Valencià, llengua inicial i llengua d'identificació. Pata negra. No? Són els que venien de família valenciana, que han mantingut la identificació. Molt bé. Aquesta gent utilitzen el valencià com a llengua habitual, preeminent, en un 81,1% d'ocasions. Els que tenen, a més de llengua inicial, identificació. Un 81%. Un 16,8%, 50-50. Català i valencià. D'acord? Si aneu a la quarta columna, els que tenen el castellà com a llengua inicial i com a llengua d'identificació,
Què passa? El 96,2% utilitzen el castellà de manera prioritària, habitual, no? I només un 2% l'utilitzen 50-50. Clar, el grup castellanoparlant de teòricament que té una relació amb el valencià molt escàs. Permeteu-me que ho digui així. Tenen un problema. No el tenim nosaltres el problema, el tenen ells el problema. Aquí al mig tenim dos columnes que la primera et diu valencià de llengua inicial i valencià i castellà de llengua d'identificació. El canvi, el flux a la identificació bilingüe. Veus que un 44,4% utilitzen prioritàriament el valencià, d'estos que s'han bilingüitzat, d'estos que s'han identitàriament. Un 44,4% utilitzen el valencià i un 46% fan els usos combinats de català i castellà. Hem vist que hem perdut la meitat, hem passat d'un 81 de la primera columna a un 44. Hem perdut la meitat d'usos habituals, d'usos preeminents amb el canvi de model d'identificació lingüística. En la mesura que s'han bilingüitzat identitàriament, els usos, pam. Això és que venim del grup valencianoparlant. Els que venim del grup castellanoparlant, tercera columna, veus que tenien un 90%, un 96% d'ús del castellà habitual, passen a un 62,2%. No perden la meitat com nosaltres, perden un terç. Perden un terç. I en canvi, diguem-ne, uns guanyem un 30% que s'incorpora a usos més bilingüitzats. Incorpora el valencià, també. Aquí teniu el dibuix del que jo volia plantejar. Aquí teniu clarament que ens trobem davant d'una suma que resta ara mateix. És una suma que resta. És molt benvingut tot allò que passa des del grup castellanoparlant en el canvi d'identificació única a una identificació bilingüe. Incorporen el valencià en la matriu identitària i un 30% veus que utilitzen també el valencià. El problema el tenim amb els nostres. Una cosa, has considerat el sexe? No, això és una cosa que es pot mirar també, però hi pot ser que... Jo tinc una teoria sobre això. Ara me fan preguntes i podeu plantejar això, no? Jo acabo l'exposició rapidíssimament. Per tant, m'he explicat, jo sé que tot això és una mica tensionat una mica i tota la pesca, però veieu una mica el dibuix cap a on va. El dibuix va que la identificació bilingüe a nosaltres, els que venen, els que ens canviem d'identificació valencianoparlants, ens fa perdre molt d'ús. I els guanys que obtenim per la identificació bilingüe dels que romanen del grup castellanoparlant són molt menors dels que perdem nosaltres. Per tant, ara mateix el sumatori no és bo, però hem d'aspirar a millorar-lo. Hem d'aspirar a millorar-lo. I això no es fa apretant la tecla. Això és un conjunt de mesures multidimensional que fa que la matrícula obligatòria, ja m'estic passant, 5 minuts. Que fa que és important, ho he dit moltes vegades, aquí s'han anat fent polítiques lingüístiques i tal, no s'ha tingut un nord. Hi ha una cosa que no s'ha treballat com caldria, que per mi és clau i és el prestigi, és la millora de la matriu valorativa, és posar el valencià a l'ascensor social, això és clau. I el comportament comunicatiu dels que manen, això és clau. Això ha estat històric, Per tant, hem de treballar molt. Una cosa que fa moure, que mobilitza canvis d'ús i canvis actitudinals és el comportament del poder. De fet, la història del valencià ha estat una història de mimetisme amb el poder. Un poder que mai ha estat al nostre costat. I això ha provocat, diguem-ne, un canvi històric, sempre amb el. D'acord? Bé, i acabo amb una altra diapositiva, i és que no penso, ostres, això que m'està dient és molt genèric. Sí, tot això es pot extrapolar quan fem una valoració territorial de tot plegat. Ja sabeu que en les enquestes hi ha una sectorialització, hi ha 6 sectors, 5
zones a l'àmbit valenciano parlant, això que comentàvem abans, Joan, és l'àrea que hem estat treballant aquí, i la zona castellano parlant. Bé, el que he fet és ajuntar les dades dels territoris, de les comarques, d'esta comarcalització, que són iguals o superiors al castellà. I això només passa en les dades territorialitzades, només passa a la regió del Pol i Gandia i a la regió de València sense l'àrea metropolitana. Aquí és on la situació de la llengua encara té una base de lingüística més favorable i uns usos encara importants. I nosaltres, el Maestrat, sí, però nosaltres estem dins de l'àrea de Castelló i això jo no puc desagregar-ho, no? Perquè quantitativament tampoc no té rellevància. Com més baixaríem la lupa, més precisió trobaríem, no? I aleshores, què passa? Perquè jo entenc com a hipòtesi que el paisatge lingüístic, la llengua de sura, és molt important a l'hora d'activar els usos. I què passa? I aquí ho veieu. Les 4 primeres columnes són les regions amb més ús del valencià. A les regions on hi ha més ús del valencià, globalment parlant, en totes les generacions, etc., en aquestes generacions que us estava parlant, la generació, perdoneu, de 15 a 29 anys, el català s'utilitza més, el valencià s'utilitza més, el grup que tenen llengua inicial i llengua d'identificació s'utilitza més, un 83,8%, que a les zones de llengua on el valencià té menys presència, on només és un 73,7%. Els que són valencianoparlants de pedra picada, inicial i identitària. El castellà funciona definitivament això. I si agafeu, diguem-ne, la segona columna, que són els que venen, són els de la identificació bilingüe, els que venen, els que canvien de bloc identitari bilingüitzant-se i venen del grup valenciano parlant, la segona columna, en els territoris amb més ús del valencià, fixeu-vos que és un 53,5% els que utilitzen el valencià, en zones on l'ús del valencià és més potent. En canvi, a les zones on el valencià té molta menys presència global en l'ecosistema, hem passat a la meitat, estem a un 28%. Per tant, el factor contextual, allà on ens movem, és molt important. I com més baixaríem, més aniríem precisant les dades. Però jo ara us he fet un dibuix on voldria posar una mica d'esperança en la qüestió. Per això ho he posat amb un interrogant, però ja veieu que la meva voluntat és traslladar-vos una partida oberta. El valencià necessita. I aquí solucions, no volem descripció. La descripció és molt important. Saber què està passant, per més negatiu que siga, és molt important per capgirar una situació. Hem de saber què està passant. Jo crec que això dibuixa bé el que està passant. Solucions, tot identificació de problemes. Us he insistit, el grup castellano parlant ha de fer un pensament important. El grup castellano parlant. I hi ha d'haver elits polítiques que impulsen un canvi actitudinal important a partir de polítiques lingüístiques que puguen subvertir aquestes qüestions. Una, incrementant la matriu valorativa de la llengua. Des de dalt, els usos han de ser claríssims. És a dir, el fet que el valencià sigui la llengua. És que el castellà també és llengua oficial. Sí, esclar, el castellà també és llengua oficial. Però és que el valencià, a més de ser llengua oficial, és la llengua històrica i territorial d'aquí. És la llengua històrica i territorial d'aquí. Poca broma. Per tant, si el que volem és un país bilingüitzat, la feina està en la bilingüització d'un grup importantíssim. Esclar que això implica com, si no és de grat, haurà de ser perquè l'accés als llocs de treball requerisca el domini de la llengua. Per tant, tenim una feina molt important perquè les circumstàncies glotopolítiques, no cal que us ho digues, són molt dures, són tremendament dures. Avui tenim, diguem-ne, una elit política que explica
vol liquidar la llengua, i crec que en la mesura que tenim una elit política que vol liquidar la llengua, crec que la nostra resposta no ha de ser menys desacomplexada que la d'ells. Per tant, ens hem de lligar molt bé les parelles. I això vol dir empoderament des de baix. Empoderament des de baix, per tant, tothom fa, les polítiques lingüístiques que funcionen són les polítiques lingüístiques que són holístiques, que són multidimensionals. Des de dalt, des de baix i des del mig. Des de baix tenim moltes coses a dir. Tenim moltes coses a dir amb els nostres comportaments comunicatius. De manera assertiva i desacomplexada, amb tot el bon rotllo que vulgueu del món. Hem de ser capaços de fer visible la nostra llengua sempre que la comunicació no estigui barrada. Ho hem d'intentar. Des de baix. Des del mig és on hi ha associacions com Maestrat Viu, posem per cá. Hi ha més associacionisme al País Valencià, que té una gran capil·laritat territorial, que ha de treballar també com un dels vectors importants la llengua. La llengua és clau, és fonamental. I des de dalt és obvi que és l'espai on hi ha més possibilitats d'incidència, perquè tenen la possibilitat de regular la llengua. Tenen la possibilitat de regular la llengua. En conseqüència, jo crec que la gent ha d'estar molt atenta als programes dels partits polítics en relació amb la llengua. Això per a mi és central, és molt important que obrem en conseqüència. Si algú vol apostar per la liquidació del valencià, ho té clar, aquí ha de votar. El que no tinc clar jo és aquí ha de votar si vol apostar per la revitalització.